De veritat, primer tinc l'emoció de veure-us aquí, perquè no puc imaginar, Marga, com a mare, el que deu haver estat, no l'impacte de la mort, que ja és inimaginable, sinó la prèvia. Les vegades que... Bueno, imagina't aixecar-te cada nit, a veure si respira la teva filla, és que no ho puc imaginar, no... Pilar, la meva filla es va suïcidar al cap de 3 hores que li donguessin l'alta de l'hospital. Al cap de 3 hores. Perquè em van dir, és que li vaig dir a la doctora, sisplau, queda-te là. Unes hores més. A veure, hi ha un ingrés d'urgències? Sí, li donen l'alta. Li donen l'alta. I al cap de 3 hores la mare era morta. I la psiquiatra d'urgències no se n'adona que està amb un altíssim risc, aquella nana, perquè 3 hores... I tu? I va dir, és que la Mati m'ha dit que té plans. Plans de... Bueno, quins plans tenia? Els de matar-se? Al cap de 3 hores era morta, d'haver-li donat l'alta. Va marxar de casa perquè estava molt enfadada perquè havíem cridat l'ambulància la nit anterior i al cap d'una hora... L'escena és tu barallant amb la psiquiatra perquè se te la quedin. No, jo no m'he barallat. O demanant, perdó. Suplicant. Suplicant a les... Sí. Suplicant desesperada, espantada, que se la quedessin perquè podia passar alguna cosa. Estava clar que passaria. I 3 hores després, la nena... Ja era morta. No tinc paraules. És que no tinc paraules, de veritat. I quan va sortir de casa, trucant a la Guàrdia Urbana, trucant a Mossos, trucant a urgències, busqueu-la, perquè aquesta nena, busqueu-la. I va passar el que sempre vas creure que passaria. I cap al vespre